L'artista, en aquesta ocasió, aprofita el marc de la porta d'accés al celler per explicar el procés de l'elaboració del vi. En un muntant de la porta hi trobem la representació del paisatge bertoní, el cep amb el fruit en un moment de tardor, on els colors es minimitzen amb l'estació de l'any, just abans de veremar. A l'altre muntant de la porta hi veiem els elements característics del veremar, els veremadors en primer terme, les portadores i també el moment en què el vi omple les ampolles per a la posterior comercialització. Orovitch també ens mostra un altre element que adoptem amb el logotip del celler, la lletra O tancada, dins de dos claudàtors, símbol que en lingüística s'utilitza per incloure la transcripció fonètica d'un so. L'últim element que reconeixem al mural és el nom del celler, al qual ens referim a la part superior de la porta.